Dins de les diverses discomòbils programades als actes d'un parc de festa i cultura, la del dissabte de vesprada va ser la més juvenil i divertida de totes. Arribava a la coberta del mercat la Disco Jove, una sessió de música i xocs per a fer gaudir les més xicotes de la casa i fer-los passar una vesprada ballant les seues cançons preferides i jugant amb altres xiquets. Con la Disco Jove lo que tratamos es un poco de completar la oferta que hay para el público infantil, creando una combinación entre coreografías, juegos, mucha música y bueno, todo de una forma argumentada y guionizada para que sea lo más divertido y lo más dinámico posible de cara a los niños. Els xiquets passaran una vesprada molt divertida i entretinguda. Ballaren les cançons més famoses amb coreografia inclosa, jugaren amb pilotes gegants, voltaren a la corda, tingueren com a record globus per a jugar a casa i fins i tot n'hi hagué temps de fer una batalla de confeti. Una manera de fer participar a tota la família a les festes del parc. La Disco Jove s'acomiadava fins a pròximes edicions al ritme de la música i dels jocs preferits dels menuts.